Benvingudes i benvinguts al Zona UFEC, l'espai de l'esport federat. Començarem el nostre repàs al món esportiu coneixent Ivan Espílez, campió d'Espanya de recorreguts de tir. Assistirem a l'estrena del documental Game Changers d'Insert Sport. I a més, a Montcada i Reixac ens espera el campionat de Catalunya de les categories de promoció de karate. Aquesta modalitat la vaig començar a practicar el 2003 a través del meu pare. El meu pare és el secretari del club i ell practica la modalitat des del 1995, que és quan es va introduir més o menys a Espanya, i llavors va ser un dels pioners a Catalunya en aquesta modalitat. I llavors jo, de veure-ho a casa i d'acompanyar-lo al club de tiro a veure les competicions i ajudar a ficar en parxes, al final em vaig engrescar i el 2003 vaig començar a practicar la modalitat. Bueno, m'agrada perquè és una mica una modalitat esportiva, és dinàmica, no és simplement tir de precisió, que potser no està dintre del que a mi m'agrada com a esport. A mi m'agrada moviment, m'agrada l'explosivitat que té aquesta modalitat. Sobretot em va enganxar des del principi que també té una mica d'estratègia. A vegades has de saber si has de disparar ràpid o si has de disparar precís, i té una mica d'aquesta condició d'estratègia. També és veritat que des del principi se'm va donar bé, i quan les coses et donen bé t'acaben enganxant amb més facilitat. Jo des de sempre he practicat tennis, és la modalitat que vaig practicar, o l'esport que he practicat des de petit, des dels 4 anys fins als 23, inclús vaig estar 6 anys becat a la residència Blumenau de Barcelona. Quan vaig tornar a Lleida des de Barcelona vaig començar a córrer, i a la vegada també vaig començar a practicar el recorregut de tir. Vaig començar amb 23 anys a disparar. O sigui, no és una modalitat que comencés des de petit al centre de tecnificació que té el club, sinó ja vaig començar una mica de gran, i la veritat és que m'ha anat bé, i ara ja porto 15 anys disparant i amb bons resultats. Actualment, aquest any he aconseguit guanyar el Campionat d'Espanya per primer cop. La veritat és que ha sigut una fita per mi molt important, i podríem dir que una mica històrica, perquè el campió d'Espanya dels últims 15 anys sempre havia sigut el mateix, Jorge Ballesteros, que a part és un gran tirador, és campió d'Europa, campió del món, i la veritat és que per mi va ser un èxit molt, molt important. Porto sent campió de Catalunya consecutivament des del 2012, i porto 4 mundials, 4 europeus, i amb la selecció espanyola hem aconseguit medalles a nivell internacional. Vam ser tercers a l'últim campionat del món, hem sigut tercers en aquest últim campionat d'Europa que s'ha disputat ara fa 2 mesos, i jo individualment vaig quedar 5è d'Europa en aquest campionat que es va disputar a Sèrbia. De que la productora Autoxo hagi fet aquest documental, un gran documental, i a més sobretot a la part del projecte que hem fet al barri de la Mina amb la Federació Catalana de Futbol Sala i amb joves de la Mina, i sobretot també amb noies, perquè ens interessa molt que en aquest projecte cada vegada hi hagi més noies que es treguin aquest certificat federatiu, i més noies que treballin en el món de l'esport, en aquest cas com a àrbitres. Tots els nois que participen al documental tenen històries molt interessants, però en el cas de la Maite i la Letícia hem d'afegir que són dones, no? Són dones, i a més estan intentant entrar en el món de l'arbitratge de futbol, que és un món que actualment està totalment liderat per homes. Llavors ens va semblar que era molt interessant posar el focus d'atenció en elles dos, precisament per això, perquè tenen un hàndicap afegit. La veritat és que després de veure el documental he sentit una emoció
absoluta, perquè a vegades fas coses, fas projectes, impulses, iniciatives, però moltes vegades el resultat queda difós o probablement no en som prou conscients de la transcendència que podem tenir. I en aquest cas és molt clara, oportunitats a joves que estan en una situació absolutament desfavorable i que gràcies a l'esport i gràcies a aquest programa som capaços de donar-los una oportunitat. Pues m'ha semblat molt cru i molt interessant i molt real, molt visceral. Bueno, no solo me ha gustado, me ha emocionado, encantado y me ha revuelto todo. Veo gente que vive en nuestra sociedad, que son reales de carne y hueso y que no tienen la oportunidad de hacer muchas cosas. A Catalunya, el nivell, podem dir que són campionats de promoció amb el qual els competidors van des del cinturó groc fins al cinturó negre, competeixen, diguéssim, per aquestes categories de cinturó, llavors, a mesura que, diguéssim, va pujant el grau del cinturó, el nivell és superior. Participamos en el campeonato visionando los posibles competidores que en un futuro serán los seleccionados y los que participarán en los campeonatos nacionales. Un competidor tiene que tener unas características generales bien diferenciadas con respecto al competidor que no es de élite. Tiene que tener unas condiciones de velocidad, fuerza, ganas de trabajar que superan a los que trabajan normalmente en un gimnasio. Guardo muy buenos recuerdos porque es donde empecé a competir y donde he cogido experiencia y confianza en mí mismo. Empecé en catas, que cuando eres pequeño no puedes pelear en estos campeonatos y en catas nunca he conseguido ninguna medalla. Estos campeonatos te dan confianza cuando eres pequeño y te hacen coger cariño a la competición. Que se lo pase bien sobre todo y que disfrute y que siga creyendo en sí mismo. Si no lo consigue una vez, si lo siga intentando hasta que lo consiga. Lo importante es creer en ti mismo y pasártelo bien. Aquests campionats són bons pels nens perquè coneixen altres nens, altres estils, valoren la seva autoconfiança, milloren amb la seva autoconfiança i sobretot jo que els dic que vinguin a divertir-se, a passar-s'ho bé, que no tinguin por. I la competició és una part de formació i de que els nens, bueno, que entenguin que tot costa i que per aconseguir una cosa, una fita, doncs costa un treball, un esforç. I això nosaltres, els professors, ho valorem molt. Nosaltres el que volem fer vinculant aquest campionat a el que és la competició és que des de ben petits, des de la categoria Benjamí, que podem trobar nois i nenes de 7-6 anys que comencin i que s'enganxin a el que els agrada, que és competir. L'objectiu, diguéssim, de quedar primer, segon o tercer és important, però no es vinculen per res perquè no té, diguéssim, una classificació posterior, però sí, diguéssim, van formar-se dins del que és l'ambient competitiu.